Quasi una vida, d'Àngels Blasco Ros. Rosegar el cordó umbilical fins tallar-lo i el nuar sobre el melic del nadó. Introduir la criatura sota el vestit, entre els pits, per donar-li escalf. El primer bram de vida del nen ho envaí tot, silenciant el brogit de lluita dels atacs que es mantenien a la ciutat. Ella era feliç. L'explosió sonà forta i a prop, fent trontollar les ruïnes de la casa. Mare i fill restaren quiets, abraçats, morts. Heu escoltat Quasi una vida, d'Àngels Blasco Ros.